Jo tinc la fantàstica idea de mirar una pel·lícula de terror. Pues què vols que sigui? En Ratón? I per què ell no l'està mirant? Pues perquè prefereix quedar-se mirant al mirall, com fa ell sempre, ventilant-se allà. Quina barra que té. Ai, ai, però què passa? No, no, no entri allà, no entri allà! Per què crideu? A tu no fa por? No, això és superfals, mira quina sang i quines... Què és això? Què dius? Què li passa a aquest ara? Jo què sé, s'haurà vist alguna cosa a la cara o algo. En fi... Ai, què li fan a aquesta noia? Jo, ja veuràs com ara ens fotran un susto. Molta por, molta por, molta por, no vull mirar, no vull mirar. Però tu de què vas, plata de claveguera? A mi no m'espanta ningú. Bueno, ningú, ningú, i t'ha espantat. Marco, tu també vols rebre? No, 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 no. Apa. Sabeu què? Que jo a mi demà, eh? Més crispetes per nosaltres. Per mi, deus voler dir. No, no.